En l'avís taronja, la comunitat valenciana ja havia suspès les classes i activitats esportives en moltes poblacions. També ha tancat parcs i cementeris. Avui preocupava especialment la neteja dels carrers i desembossament de les clavegueres per les possibles noves pluges. Els camions de neteja que ha enviat el Marroc ja han arribat al port de Granada i França i Portugal enviaran més mitjans a la zona afectada. Per fer front a aquesta nova dana, s'han col·locat dics amb sacs d'arena per evitar noves inundacions. A més, el CECOP ha acordat restriccions a la mobilitat dels vehicles privats des de les 6 de l'hora baixa d'avui fins demà a 20 municipis. La medida acordada consiste en adoptar con carácter transitorio desde las 18 horas del día 13 de noviembre de 2024 hasta las 18 horas del día 14 de noviembre de 2024 medidas temporales y excepcionales para garantizar la seguridad de las personas. Durant el dia, la recerca per mar dels desapareguts ha estat suspesa per la mala mar, però la Guàrdia Civil ha mantingut les batudes a l'Albufera en recerca dels que continuen desapareguts.